Bona nit. Com afrontar la manca d'habitatge social? Sota aquest títol, Terrassa acollirà una jornada dedicada a aquest tema. Dijous, experts i activistes intentaran fer front comú per abordar aquesta problemàtica. Com sempre, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. La comunitat educativa ha reivindicat aquest diumenge una educació pública i de qualitat. Al Parc de Vallparadís, ampes, docents, estudiants i sindicats han participat d'una jornada festiva i lúdica. L'activitat física redueix els efectes secundaris dels tractaments oncològics. El Consorci Sanitari i el CAR fan un estudi per avaluar com l'esport millora el benestar dels pacients que han superat un càncer de colon o de mama. Aquest ha estat el primer cap de setmana del Festival de Jazz. La Nova Jazz Cava ha estat l'escenari de diversos concerts i dissabte va acollir el Jazz Jove Non-Stop des de les 11 del matí. La 39a edició de la Nit de l'Esportista va coronar Albert Puig. El nedador del club en natació Terrassa va agafar el relleu de Sarai Gascón i es va emportar l'estatueta més preuada de la gala que es va celebrar divendres a la nit al Teatre Principal. Al Bloc Esportiu repassarem la resta de guanyadors en les diferents categories, tot i que el dilluns està marcat també pels resultats del cap de setmana. El Terrassa Futbol Club no passa de l'empat a 0 al camp del Palamós, un resultat que deixa els agrencs a 3 punts de la zona de playoff, que ara mateix marca l'escó. En hoquei herba, a l'Atlètic se li torna a escapar la Copa del Rei després de caure en la final amb el Polo amb un gol in extremis de David Alegre. I la jornada de Waterpolo, però, ens porta millors notícies amb les victòries dels dos equips del Club Natació Terrassa davant de l'Helios de Saragossa i de l'Hospitalet, respectivament. L'Ajuntament de Terrassa seguirà sancionant els bancs amb habitatges buits. De fet, el consistori ha obert 6 nous expedients. A més, i per tal d'abordar el problema de l'habitatge, la ciutat acollirà el proper dijous la jornada Com fer front a la manca d'habitatge social. L'Ajuntament de Terrassa està tramitant 6 nous expedients sancionadors a bancs per tenir habitatges buits durant més de 2 anys. Aquests s'afegiran als 3 expedients anunciats prèviament. Les entitats financeres hi han presentat al·legacions, però el consistori les ha desestimat. De fet, té previst cobrar les 3 multes de 5.000 euros cadascuna en els propers dies. Així ho ha donat a conèixer l'alcalde de Terrassa en la presentació de la jornada Com fer front a la manca d'habitatge social, que se celebrarà el proper dijous 20 de març a la ciutat. Serà en aquest àmbit on es donarà a conèixer el dictamen jurídic elaborat per la Universitat de Barcelona que avala la total legalitat de la gestió que està duent a terme l'Ajuntament, emparant-se en l'obligació de les administracions públiques catalanes de sancionar les entitats financeres que disposen d'habitatges buits. Molt clarament entenem que estem en la línia correcta i que les nostres accions tenen 100% un fonament legal i, per tant, una vegada més, doncs, ho hem de repetir, nosaltres no farem marxa enrere i continuarem amb aquesta mateixa línia sempre dintre la llei i sempre treballant perquè aquesta llei es compleixi. Nosaltres la complirem, però també demanem, volem, exigim doncs, que les altres administracions, que els altres ajuntaments, que també el govern de la Generalitat doncs, pugui fer efectiva el compliment d'aquesta llei. Organitzada per l'Ajuntament, la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca i l'Observatori dels Drets Econòmics, Socials i Culturals, la jornada de dijous pretén donar a conèixer la tasca feta fins ara per aconseguir aturar els desnonaments i aconseguir posar a disposició de la societat habitatge a un preu social, així com compartir i analitzar les experiències existents. Ara el que estem parlant és de que les institucions es sumin, no, en aquesta lluita, perquè si no realment no només estem parlant de que la gent es queda al carrer, sinó de que tot el model, no, la democràcia en si mateixa es posa en crisi perquè no serveix per defensar les vides de les persones i bueno, això és bastant greu. No arribem a un 2% d'habitatge social, és a dir, no tenim hores d'ara habitatge on allotjar aquestes milers i milers de famílies que estan sent expulsades de casa seva i, per tant, no hi haurà una política de reallotjament adequat, sinó partim de la necessitat d'actuar en el parc d'habitatge buit. No tenim el temps de construir aquest parc d'habitatge social que ja tenen els països del nostre entorn, que es situen entre el 20 i el 30%. Es calcula que a Terrassa hi ha actualment 4.000 habitatges desocupats i que cada dia es produeixen de 2 a 3 desnonaments. I nova reivindicació en favor d'una educació pública i de qualitat. Professors, mares, pares, alumnes i també sindicats s'han reunit aquest diumenge al Parc de Vallparadís. Una jornada lúdica i festiva per tal de fer sentir un cop més les seves reivindicacions.
La comunitat educativa de Terrassa ha reivindicat aquest diumenge una educació pública de totes i tots. Associacions de pares i mares, docents, estudiants o sindicats han estat els protagonistes d'una jornada festiva i lúdica al Torrent de les Bruixes del Parc Vallparadís. Durant tot el matí s'han fet diversos tallers i han participat grups de cultura popular com Diables o Timbalers, tot plegat per reivindicar un ensenyament públic i de qualitat. Ens queixem per moltes coses, n'hi ha molts motius per queixar-nos. Primer, defensem l'escola pública i per això estem en contra de les retallades que està patint l'escola pública. Estem en contra de la LEC, el que ha suposat el desplegament de la LEC i com està afectant a l'escola pública, i estem en contra de la nova llei que es volen aplicar, la LOMCE, i el que afectarà a l'escola pública. En la lectura del manifest han demanat que el Departament d'Ensenyament aturi les retallades i emprengui mesures jurídiques per impugnar la LOMCE, de la mateixa manera que reclamen que es declarin submís als aspectes coincidents amb la LEC. L'objectiu d'aquesta jornada no és en si mateix la jornada. L'objectiu d'aquesta jornada és sortir enfortits com a comunitat educativa de Terrassa. Volem sortir d'aquí amb un calendari d'actuacions, de mobilització, de xerrades, però sobretot de conscienciació de la comunitat educativa en contra de l'ofensiva que s'està venint al damunt. Llavors, estem contents? En principi sí, perquè està venint molta gent i creiem que podem sortir reforçats com a comunitat educativa. La comunitat educativa té previstes concentracions davant l'Ajuntament els dies de ple municipals i ja té preparada una manifestació unitària a la plaça Universitat de Barcelona el dia 29 de març. Els expliquem ara que la plaça Nova acull aquests dies l'exposició Consum, punt de trobada. S'ha inaugurat aquest dissabte coincidint amb el Dia Mundial del Consumidor i es podrà visitar fins al proper 20 de març. Consum, punt de trobada. Aquest és el nom de l'exposició que s'ha inaugurat aquest dissabte a la plaça Nova i que ha servit per commemorar el Dia Mundial dels Drets del Consumidor. L'exposició forma part del programa d'activitats de la Quinzena del Consum i en la seva estrena ha comptat amb la presència del director de l'Agència Catalana del Consum, Alfons Conesa, que ha remarcat els avenços que s'han fet en els darrers anys dins del sector. La gent és més conscient, les persones, els consumidors, saben més quins són els seus drets i per tant els exigeixen. Per tant vol dir que s'ha avançat amb la informació, amb la formació dels consumidors i amb responsabilitzar-se de que els seus drets els han d'exigir. I per tant, la forma d'exigir-los sí no passa dintre d'aquestes relacions de consum, les han de transmetre a l'administració perquè sigui l'administració qui hi posi mà en que aquesta relació de consum sigui equilibrada entre empresa i consumidor. El regidor de Consum, José Manuel Jiménez, ha destacat la descentralització que ha desenvolupat el servei en els darrers mesos. S'ha passat de tenir un punt d'atenció a desplegar-se per tota la ciutat i oferir servei a 9 oficines més. Donar resposta a aquest increment que hem viscut d'atencions de cara als consumidors, perquè el 2011 es van realitzar 5.000 atencions i del 2011 al 2013 van passar de fer-ne 5.000 a fer el 2013 9.000. Per tant, l'increment que hem tingut ha sigut del 70% i això és el que ens va fer reflexionar sobre com podíem actuar i si teníem els mateixos recursos, com podíem tenir amb el mateix fer-ne més. L'exposició estarà instal·lada fins al dia 20 de març i es podrà visitar de dilluns a diumenge de 10 a 9 de la nit. Doncs les activitats de la Quinzena del Consum s'allargaran fins al 20 de març. A Terrassa s'han organitzat tallers, exposicions o conferències. Aquest és el cas de l'acte celebrat avui mateix al Quadrant Punt Zero. Una xerrada sobre l'etiquetatge i la normativa de devolució dels productes. Un acte organitzat per Comerç Terrassa Centre. La seva gerent, Maria Costa, ha presentat la xerrada abans de donar pas a Pilar Plaza. La responsable de Consum de l'Ajuntament de Terrassa ha explicat quina és la normativa actual sobre aquests temes. El Partit Socialista a Terrassa ha impulsat una campanya contra la pobresa, un problema que el PSC vol afrontar des de la justícia social. Aquest dissabte, els seus responsables s'han presentat el nou projecte a la ciutadania.
El PSC de Terrassa ha presentat aquest dissabte una nova campanya sobre la pobresa. Han plantat una parada informativa davant el casal cívic Montserrat Roig amb l'objectiu d'explicar el seu projecte a la ciutadania. Els socialistes han posat exemples com la fam, els desnonaments, la sanitat pública o la llei de la dependència per combatre la pobresa des de la justícia social. Fem una campanya contra la pobresa perquè la pobresa existeix i existeix arrel de les polítiques de la dreta, polítiques que van en contra de la igualtat de les persones, retallant els serveis públics. Això significa moltes vegades retallar serveis públics, privatitzar i posar en mans de persones privades les necessitats del poble, és on ara han trobat el negoci. La secretària de Justícia Social i Drets Civils del PSC de Terrassa, Lluïsa Melgares, ha posat l'exemple que el de Terrassa ha estat el primer ajuntament de Catalunya en multar les entitats financeres i ha instat a la Generalitat a fer el mateix. Els ajuntaments sols no podem fer això. Ara, si ens deixen sols, farem el que puguem. I si hem de fer multes als bancs, i si hem de posar menjadors, i si hem de fer coses per la població, ho farem. Ara bé, no tenim poder legislatiu per canviar la societat. I jo penso que els problemes es miren molt des de lluny. S'han de mirar des d'aquí, des d'aquest barri, des de la proximitat, quan la gent em diu no tinc per menjar, però no tinc per menjar, no el dilluns, sinó ara. Melgares també ha volgut reivindicar el paper de les administracions locals i ha destacat la feina que fan els ajuntaments en termes de serveis socials. Més coses. El Centre Aragonès de Terrassa celebra aquests dies el seu centenari. Dissabte es va organitzar l'acte central d'aquesta commemoració, un seguit d'activitats que han comptat amb l'assistència de la presidenta d'Aragó, Luisa Fernanda Rudi. El Centre Aragonès de Terrassa ha commemorat aquest dissabte el seu centenari. Ho ha fet amb la presència de la presidenta de la Comunitat d'Aragó, Luisa Fernanda Rudi, que ha visitat la ciutat per celebrar aquest aniversari. Primer s'ha fet una missa a la Catedral de Terrassa, cantada pels Pilares d'Aragón. Posteriorment ha tingut lloc la recepció ciutadana, que ha comptat amb actuacions de ball tradicionals i una tamborrada. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha fet la recepció oficial a l'Ajuntament i ha destacat el fet que la ciutat ha acollit 2.400 persones d'origen aragonès. No és normal que una entitat faci 100 anys, i de fet el Centre Aragonès és una de les entitats més antigues de la nostra ciutat, que es va fundar a principis del segle passat, i evidentment, doncs, ho hem dit també moltes vegades, no? La història i la identitat d'aquesta ciutat no s'entendria sense l'aportació de moltes persones, doncs, que en el seu moment van venir de fora i que van aportar molt, doncs, a nivell cultural, a nivell de tradicions, perquè Terrassa, doncs, avui la concebem com una ciutat plural i diversa, que és el que és. No? Muy satisfechos quienes recogieron, han llegado hasta aquí con los 100 años del centro. Como decíamos, y se ha recordado, fue un grupo de aragoneses que se constituyeron para ayudarse entre ellos, y ya no solo para recordar, me supongo, las costumbres y los usos de la tierra y para, bueno, pues sufrir juntos la añoranza, sino también para ayudarse en aquella época muy complicada, donde las coberturas sociales indudablemente no eran las que hoy en día. El president del Centre Aragonès de Terrassa, Ramon Pujol, visiblement emocionat, s'ha mostrat molt agraït a la presidenta d'Aragó per haver assistit a l'acte commemoratiu de l'entitat. Que estamos muy contentos de que haya venido nuestra presidenta. No obstante, llevo años, ya, bueno, años no muchos, no, porque yo soy muy joven, pero llevo tiempo esperando este momento y casi no me lo creo, pero está aquí. Gracias por venir. Els actes del centenari del Centre Aragonès encara no s'han acabat, i és que el dia 22 de març hi ha prevista una festa infantil, el 23 una jornada de teatre i el 4 de maig un festival de jotes. Reduir els efectes del tractament contra el càncer en els pacients. Aquest és el principal objectiu d'un estudi del Consorci Sanitari de Terrassa que compta amb la col·laboració del CAR de Sant Cugat. El treball ha posat de manifest que l'exercici físic ajuda a la recuperació dels malalts. Els efectes secundaris derivats del tractament del càncer són molts. El més habitual és la pèrdua del cabell o l'alopècia en les dones que han superat un càncer de mama, però n'hi ha més: cansament, lesions de les mucoses i disestèsies o alteracions en la sensibilitat de mans i peus. Un mateix cicle de sessions de quimioteràpia pot provocar seqüeles diferents en cada persona, però cada vegada es tenen més en compte i formen part de l'abordatge integral d'aquesta malaltia. Fins ara hem tingut la idea de que és un peatge que els pacients han de pagar per fer el tractament i curar-se. I la veritat és que comencem a canviar una miqueta la mentalitat i la forma de veure les coses. Com a pacient professional que he tingut la idea de que és un peatge que
No hi ha estudis per avaluar els efectes secundaris que provoca la quimio, la ràdio o la teràpia hormonal. El que sí és segur és que l'esport millora la tolerància a la quimioteràpia i després del tractament la pràctica d'exercici escurça la recuperació dels malalts de càncer. Per això, el Consorci Sanitari de Terrassa, en col·laboració amb el Centre d'Alt Rendiment de Sant Cugat, van iniciar el 2012 un estudi amb 45 pacients que han superat un càncer de colon o de mama. Que és un exercici físic com a tractament, com a eina terapèutica en aquest cas. I no es veu així moltes vegades, no? Sovint és la medicació, la quimio, la ràdio, però no l'exercici físic. Encara és un estudi preliminar, però de moment tots els pacients han millorat. Estan menys cansats, menys deprimits i creix la seva autoestima. Feia mal els genolls, jo pensava que en casa em posarien pitjor, però al revés, m'ha posat tot més bé. Tinc més força i vinc molt contenta. Que ho faci doncs, un fisioterapeuta doncs, té aquest avantatge, no? Que ho pots adaptar a cada pacient. Les conclusions de l'estudi previstes per a finals d'any establiran la freqüència, la intensitat i la durada que ha de tenir aquest programa esportiu per aconseguir millores substancials en la qualitat de vida dels malalts que han superat un càncer. Més coses, 16 anys de presó per cadascun dels lladres que van assaltar una casa a Matadepera. Els fets, recordem, van passar el mes de juny de 2013 en un domicili situat a Can Solà del Racó. Els assaltants van entrar a robar colpejant i immobilitzant els propietaris de l'immoble. El tribunal ha imposat aquesta pena considerant la gravetat dels fets. Els acusats són un veí d'Ullastrell i un altre de Terrassa. Tots dos van irrompre el domicili de les víctimes, van retenir els seus propietaris i també els van pegar diverses vegades. I com sempre a aquesta hora, temps ara per fer un repàs al més destacat del món de l'esport. Ho fem, com és habitual, acompanyats del Joan Gutiérrez. Joan, benvingut. Què tal, Òscar? Bé, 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 bé. Aquest cap de setmana ja llarg que has tingut. Hem vist que estaves força ocupat, no? Sobretot la nit de divendres, amb la nit de l'esportista aquí a Terrassa, de la qual ens faràs ara mateix 5 cèntims. 5 cèntims, sí, sí. La veritat que va ser... Bé, és un cop a l'any, aquesta gala, aquesta festa de l'esport agarenc. La veritat és que... Bé, 600 persones van poder gaudir d'un nou format. 600 persones, sí, sí, 600 persones van poder gaudir d'un nou format i ja saps que això dels premis no plou al gust de tothom i alguns diuen que sí, altres que no, però bé. Això passa sempre. Anem a fer 5 cèntims d'aquesta gala. I comencem parlant doncs, amb el clar protagonista, Albert Puig, el nadador del Club Natació Terrassa, va haver recompensada la seva gran temporada amb l'estatueta més preuada de la nit, la de millor esportista del 2013. A més, Puig, a més de Puig, volíem dir, 59 finalistes van optar al premi en les 10 categories restants que es van reconèixer en aquesta festa de l'esport agarenc. Moltíssimes gràcies. El Teatre Principal va acollir divendres la gala de la nit de l'esportista 2013. 59 finalistes optaven els premis en 11 categories diferents, sent el de millor esportista la cirereta final a una jornada festiva. Aquest guardó va recaure en el nedador del Club Natació Terrassa, Albert Puig, per la seva gran temporada, destacant el Campionat d'Espanya en 200 metres estils i la seva participació amb la selecció espanyola al Campionat del Món de Barcelona. En aquesta cita va batre el rècord d'Espanya en el relleu del 4 per 200 metres lliures. Una gran sorpresa, no m'ho esperava gens. Bueno, ara ja se m'ha passat una miqueta, però estava un tremolava tot, uns nervis. Bé, que han dit... Aquest any ens hem centrat en una competició al costat de casa. Dic, hòstia, això és sona a Mundials de Barcelona. I res, molt, molt, molt content. Una satisfacció molt, molt, molt gran. I s'ha d'aprofitar això. El Club Natació Terrassa va sumar dos guardons més, el de millor equip per al sènior femení de waterpolo, mentre que el seu tècnic, Xavi Pérez, es va emportar el premi a millor entrenador. La gimnasta Laura Gamell va ser guardonada com a esportista promesa de l'any, mentre que l'Associació Esportiva Mitja Marató de Terrassa ho va ser com a millor entitat esportiva. Mar Sala, vicepresident de la Federació Espanyola d'Hoquei, va recollir la distinció com a millor dirigent. El metge Josep Salvador va ser reconegut per la seva dedicació al món de l'esport, mentre que el Club d'Esgrima Ciutat de Terrassa va ser premiat a l'organització d'esdeveniments esportius per la prova de la Copa del Món Floret Júnior Masculí. L'escola adaptada de tennis del Club Deportiu Terrassa es va emportar el guardó a l'esport adaptat i l'Institut Santa Eulàlia el de la fita de l'esport escolar. Hermanos Can van recollir el guardó al suport i col·laboració en el món de l'esport. Penso que el secret de l'èxit, un any més a la nit de l'esportista,
és també el que no es veu, les persones que hi treballen o les empreses que amb el seu suport fan possible aquesta gran festa de l'esport terrassenc. A tots ells, a totes elles, moltes gràcies en nom de l'esport i en nom de tota la ciutat. L'organització va homenatjar Pol Amat amb el Premi d'Honor a la Trajectòria Esportiva, mentre que l'Associació de Clubs de Futbol de Terrassa i Comarca va atorgar dues mencions a títol pòstum a Manolo Guerrero i Antonio González, el Pibe. Parlem de futbol. El Terrassa va treure un valuós empat a 0 a Palamós, però veu com la distància amb el playoff d'ascens augmenta a 3 punts en un partit marcat per les poques ocasions de gol de tots dos equips. Diumenge, els de Miqui Carrillo reben la Rapitenca. El Terrassa Futbol Club ha empatat aquest diumenge 0 al camp del Palamós, un resultat que no satisfà cap dels dos equips que en aquesta jornada buscaven apropar-se encara més als llocs de playoff. Agarencs i empordanesos sumen 50 punts i ara tenen la quarta posició a 3, plaça que ocupa l'escó. Partit amb molt de respecte per part dels dos equips i amb poques ocasions de gol. El conjunt de Miqui Carrillo ha dominat territorialment durant la primera meitat amb un cop de cap de Montoro que ha sortit fora per molt poc. Els primers 45 minuts també han estat marcats per una jugada en la que el Palamós ha reclamat penal d'Ortega Arimany. En el segon temps, l'equip gironí ha creat més perill. L'exterracista Pugui ha portat de corcoll la defensa del Terrassa, però Ortega ha intervingut amb encert, com en una rematada de cap d'Arimany. Gallar també ha pogut avançar als de Carrillo, tot i que l'ocasió més clara ha estat per al Palamós i en temps afegit. El xut de Conill ha anat al travesser i el refús posterior l'ha enviat Dani Fernández fora. Penso que l'equip ha estat bé, anomenem molt el partit. Penso que el pes del partit, el joc, l'hem portat nosaltres pràcticament tot el partit i hem tingut les ocasions, però bueno, sí que és veritat que al final hem tingut un parell d'ocasions clares, no? Però penso que l'empat és just. I bueno, és un punt més, també el Goraveràs, un rival directe i un camp difícil i bueno, content amb l'esforç de la gent. Diumenge el Terrassa rep la Rapitenca. El club agarenc ha posat les entrades anticipades a 5 euros si es retiren fins dissabte. Més coses. Un any més l'Atlètic es queda sense el premi de la Copa del Rei i un cop més davant del Polo, que s'ha convertit en la bèstia negra dels de Roger Pallarols. En la final disputada ahir al Club de Campo, els de la Diagonal es van imposar per 3-2 amb un gol de David Alegre a 2 minuts pel final. Un any més, el Polo ha deixat l'Atlètic sense el premi de la Copa del Rei. Els barcelonins han derrotat els agarencs per 3-2 en la final disputada aquest diumenge a les instal·lacions del Club de Campo de Madrid. Àlex Casasayas i Borja Casanovas han donat el primer avís abans que Roger Pedrós avancés els de Carlos García Cuenca als 17 minuts. Quatre més tard, el Polo ha ampliat les diferències en transformar Borja Llorenç un penal córner. El conjunt de Roger Pallarols, però, no ha llançat la tovallola i Iñaki Freixa ha fet el 2-1 abans del descans. L'Atlètic ha empatat els 10 minuts del segon temps mitjançant Albert Beltrán, però el Polo ha tancat en la seva àrea els groc i negres en els darrers minuts. Quan semblava que la final es resoldria en els shootouts, l'agrenc David Alegre ha fet el gol de la victòria dels barcelonins. El Club Egar ha perdut per 3-1 els shootouts amb el Taburiente, que s'ha penjat la medalla de bronze. En la Copa de la Reina, títol per al Club de Campo en superar la Reial Societat en la final. L'Atlètic ha acabat quart en caure 1-0 amb el Polo amb el partit pel tercer quart lloc. La jornada de waterpolo va ser molt més positiva. L'equip masculí del Club Natació Terrassa va complir amb els pronòstics i va derrotar l'últim classificat, l'Helios de Saragossa. Tot i la contundència del marcador, 15-6, els agarencs van haver de remuntar un marcador advers en els primers minuts. El Club Natació Terrassa ha derrotat aquest dissabte l'Helios de Saragossa per 15-6 en partit corresponent a la 17a jornada de la Divisió d'Honor Masculina de waterpolo. Tot i rebre el cué de la classificació del conjunt visitant, s'han portat el primer parcial per 0-1, després que Joshua Jack Brown hagi superat Iñaki Aguilar. Els de Javier Aznar han aguantat el ritme dels agarencs fins a la meitat del segon quart. Dos gols de Sergi Mora eren contrarrestats per un altre de José Luis López, situant un sorprenent 2-2 en el marcador. Ha estat llavors quan l'equip de Dani Nart ha imposat la seva major qualitat tècnica. Físicament, els terrassencs han estat superiors i han millorat el seu percentatge en atac, encadenant un parcial de 9-0, que ja ha estat definitiu. Òscar Carrillo, amb 5 gols, ha estat el màxim realitzador del partit. Aquest partit, doncs, quan fas els càlculs inicials, doncs, són punts que no es poden escapar. La veritat és que
de l'Helios esperàvem un equip molt competitiu i bueno, quan hem aconseguit hem tingut que centrar-ho molt en defensa, apretar molt més des del pressing, intentar anar a buscar més la pilota i sortir més del contraatac, i jo crec que l'avantatge no està tant en l'atac posicional sinó més els desequilibris que provocaven en velocitat. El natació es manté tercer a la classificació, ja que el Mataró també ha guanyat. Dissabte els de Nart visiten el Canoe, amb el play-off pel títol virtualment a la butxaca. Per la seva banda, l'equip femení del Club Natació Terrassa va sumar el segon triomf consecutiu després de guanyar 7-11 a la piscina del Club Natació Hospitalet. No ho va tenir gens fàcil l'equip de Xavi Pérez, tot i aconseguir un parcial de 0-2 d'inici amb dos gols d'Alba Sánchez i Gemma Gutés. L'Hospitalet va reaccionar i va equilibrar el partit. Un parcial, però, de 2-6 en els dos següents quarts va acabar encarrilant la victòria de natació. Les agarenques es consoliden en el sisè lloc amb 25 punts, a només 3 del cinquè, el Club Natació Rubí. Dissabte, el Natació rep la visita del líder, el Club Natació Sabadell. Un partit aquest entre Terrassa i Sabadell, que tot i ser un gran atractiu per ser un derbi vallesà, Òscar, sempre quan parlem del Sabadell, són paraules majors i complicat poder... Sobretot si parlem de waterpolo femení, perquè últimament, sí, escolta'm, tots són victòries i aclaparen els títols. Sí, eh? Sí, sí, aquí no hi ha res a fer. Bueno, esperarem, per això, els partits s'han sí, de jugar. Sí, s'han de jugar, s'han de jugar. Gràcies, Joan, i fins demà. Vinga, fins demà. Adéu. Intens cap de setmana de jazz a Terrassa. La ciutat ha acollit 3 dies de concerts en el marc del festival d'aquest any. Un seguit d'actuacions que van arrencar divendres amb l'actuació de Carme Canela i Joan Montner. El primer cap de setmana del Festival de Jazz de Terrassa arrencava aquest divendres a la Nova Jazz Cava amb l'actuació de Carme Canela i Joan Montner, amb la presentació del CD titulat Granito de Sal. La veu de Carme Canela va seduir un públic entregat que posteriorment també va poder gaudir de l'actuació de Guim García Balàs Quintet. Dissabte va estar marcat pel jazz jove non-stop amb un especial de Big Bands a la mateixa Nova Jazz Cava. El programa es va iniciar a les 11 del matí amb la presència de Kirby Band de l'Escola de Música de Rubí Pere Burés sota la direcció de Gerard Bosch. També va actuar la Big Band Blue de l'Escola de la Concepció de Barcelona sota la direcció de Joan Vilalta. El non-stop el va tancar la Big Band del Conservatori Municipal de Terrassa, dirigit per Guim García Balasc. També dissabte va haver el concert de RCT Romano Esclavis Texier. El mateix recinte de la Nova Jazz Cava acollia diumenge l'actuació de Terrell Stafford Quintet amb la presentació del seu treball This Side of Strayhorn. El trompetista Terrell Stafford lidera una banda en la que es fa acompanyar per noms de prestigi com Gabriel Amargant, Ignasi Terraza, Horacio Fumero i Esteve Pi. Paral·lelament, tot el cap de setmana s'ha fet a diversos locals de la ciutat, almenys jazz, una ruta gastromusical del Gremi d'Hostaleria. Doncs som a punt d'acabar i avui ho farem amb l'exposició que es pot veure aquests dies a l'espai G d'Art. La galeria del carrer de la Palla acull la mostra Expo Jazz 2014 a Terrassa. Amb aquestes imatges i amb la música de Cedric Burnside arribem al final. Serà fins demà a la mateixa hora. Bona nit i que descansi. I live with you. Almost everything that I know, I learned from you. I was a little hard-headed. I made a lot of people mad. But you stayed on me, got me on the right path. And boy, I'm glad. Oh, it was fun time. Oh, it was fun time. Yeah. Me a new drum set when I was 16 years old. $200 short, Big Daddy said, oh, here, boy, here you go. Thought I was gonna leave without a drum set.